I ara mateix, les empreses que s'han acollit a un ERTO, o Sí, sí, a un ERTO, quin és el sí. futur que els hi espera? Bueno, el futur és molt incert, perquè com que aquesta crisi és tan inesperada i tan desconeguda, no sé com sortirem d'aquesta crisi. És possible que si aquestes ajudes continuen donant-se amb un plaç raonable perquè les empreses no surtin massa tocades i quan s'acabi aquest temps dels certos, aquestes ajudes, les empreses estiguin amb una possibilitat bona per començar a desenvolupar i a obrir i tindre activitat, doncs perfecte. Depèn de lo tocades que estiguen aquestes empreses quan realment puguin començar a treballar. Això és una cosa incerta, que no sabem com acabarem, i el lògic és que si l'empresa, quan acabi aquesta etapa de que pot començar a treballar, no està massa perjudicada a nivell econòmic, tindrà més força que una empresa que estigui ja endeutada al 100% i que li costa molt obrir la persiana. Sí, igualment el govern ja ha declarat que l'estat d'aquests ERTOs i les empreses com en incertesa Sí. s'allargaran fins juliol, més o menys, No, agost. diuen fins al 30 de juny. Lo que es va aprovar l'altre dia per lo que era el Consell de Ministres el 30 de juny, vamos, que me sembla que s'aprova avui això, que va ser un pacte que va tindre entre el govern i els empresaris, sindicats, tot això. Totes les parts van acceptar fins al 30 de juny. O, sobretot, empreses que tenen altres dificultats, com poden ser les de turisme, que aquestes tenen encara el futur més incert, doncs és possible que per a aquestes empreses a millor s'amplia aquest plaç, a millor fins a finals d'any. Però tot això ja ho veurem què és el que passa.